Dimecres, el representant territorial esportiu a les Terres de l'Ebre, Joan Barberà, es va reunir amb els membres del govern local per conèixer in situ la trajectòria esportiva del municipi, així com les diverses instal·lacions on s'hi realitzen les activitats en matèria d'esport. El resultat de la visita va ser certificar la voluntat de projectar ASCO dins d'aquest àmbit. ASCO acaba sent aquell punt neuràlgic, no?, que aglutina bona part de la gent de la Ribera Nord, i pensem que és un referent que cal, doncs, això, trobar aquelles sinergies que ens puguen, doncs, donar aquest impuls que pensem que necessita, i com també necessita la part fluvial, que també tenim un projecte interessant per a promocionar aquesta activitat de cara al riu que ens identifica, no? Una voluntat a la que des de l'Ajuntament se li dona acollida amb l'objectiu d'obrir les instal·lacions al territori. I, a veure, aquestes instal·lacions el que volem és que se'n faci ús tot el territori, no només la gent d'Ascó. A veure, és evident que amb la població que tenim a Ascó, aquestes estructures no són molt grans, no? Llavors els equips, tant de handball, de futbol, d'atletisme, se nodreixen d'esportistes de la comarca i del territori. I el que pretenem és això, no? Doncs que aquestes instal·lacions puguin gaudir la gent d'Ascó, però també tot el territori. I fer un referent i fer un centre, diguéssim, territorial i de referència en l'esport a les Terres de l'Ebre. De fet, aquesta idea també s'alinea amb l'estratègia de fer promoció turística a través de l'esport. I volem donar un valor. Nosaltres hi apostem per l'esport, apostem per la salut en aquest cas, i per fer de l'esport també, que és una cosa que moltes vegades ho parlem amb Joan Barberà, amb el representant, de poder connectar, és una proposta que tinc des de l'Ajuntament, amb turisme, connectar el que és l'esport i el turisme, i en aquest cas intentar tirar endavant el que és l'esport, el turisme esportiu, que és una vessant de l'esport que avui en dia està molt, molt, molt implantada. Barberà també va explicar que es treballa de la mà de les federacions per donar un plus de qualitat a l'esport que s'ofereixi. Es troba un referent que també li puguem apropar una formació adequada, que el puguem implicar amb unes garanties, evidentment, laborals i salarials que li permetin dedicar-se a una cosa que és important, com és l'esport, que dona tots aquells beneficis col·laterals que tots coneixem, no?, a nivell de salut, a nivell de relacions socials i de benestar emocional, que dona, doncs, en l'ocupació del temps de lleure, i aquesta és una voluntat que des de la Generalitat, doncs, hi estem apostant molt, no? En aquesta nova legislatura estem treballant molt per duplicar el pressupost en els nous pressupostos de la Generalitat, i alhora també un dels pilars fonamentals és l'esport femení, no? L'esport femení. Durant la visita, que va començar amb una breu trobada a l'Ajuntament d'Ascó, Barberà va signar el llibret d'honor de l'Ajuntament abans de visitar les principals instal·lacions esportives del municipi.